Per assegurar que en el futur podrem continuar disposant d'un recurs tan essencial com és l'aigua, vigilem amb atenció els sistemes de sanejament per ser més eficients i sostenibles. Combinem dades històriques i prediccions meteorològiques amb dades en temps real recollides pels sensors instal·lats i creem un bessó digital. Controlem els sobreeixidors estratègics, pous i elements de connexió entre les xarxes de sanejament i creem un model hidrològic i hidràulic de qualitat per tal de conèixer el comportament de l'aigua a la xarxa de sanejament del Baix Llobregat. Així, avancem en el coneixement de la xarxa i fomentem la resiliència i mitigació de riscos a les infraestructures. Aquesta és només una de les 9 actuacions de Ressona, un projecte estratègic impulsat per Aigües de Barcelona, finançat pel Ministerio para la Transición Ecológica y el Reto Demográfico a través de fons Next Generation de la Unió Europea i cofinançat per l'Àrea Metropolitana de Barcelona en coordinació amb l'Agència Catalana de l'Aigua. Fem que ressoni.